Estem ací per a recordar a totes les víctimes, a les que es troben dins de l'espiral de violència, a les supervivents, a aquelles a les quals ja no podem escoltar perquè un assassí es va arrabassar la veu. Per totes elles. Cada parell de sabates representa aquella dona xiqueta que ja no podrà posar-se'ls. Ha estat assassinada. Avui volem denunciar la falta d'interès d'un govern, l'única prevenció del qual se centra en una campanya que anima a les dones a denunciar, que els diu que ja és eixida i després les abandona a la seva sort. A l'estat espanyol, 17 dones han estat assassinades per homes. L'única causa ha estat ser dones. A estos feminicidis cal afegir l'assassinat de 2 criatures i d'un home. La violència contra les dones és la primera causa de mort prematura d'aquestes, però són més dones assassinades. Dolores, Luisa, Silvia, Mercedes, Celina Eliana, Ana, Isabel, Josefa, Hola, Ancina Reyes, María Elena, María Belén, Ana, Gregoria, Angelis, Ahmed, Rosa, Sandra, Egle B.